Aquest dijous 29 d'octubre s'ha celebrat una jornada de treball sobre la llei d'estrangeria en el Centre Innova de Pineda de Mar. En la sessió han participat una quarantena de tècnics, regidors i professionals. La sessió de treball estava adreçada a personal tècnic, regidors i professionals que treballen en contacte amb persones immigrades. La presentació de la jornada ha anat a càrrec de Jaume Roig, responsable de la Secretaria de Política Social i Immigració de Comissions Obreres del Vallès Oriental Maresme. Segons Jaume Roig, aquestes jornades serveixen per donar eines i posar punts en comú de tots aquells que en el dia a dia treballen amb temes relacionats amb les persones immigrades i per donar a conèixer a aquestes les modificacions i l'actual legislació que els afecta. Avui, en el Centre Innova que pertany a l'Ajuntament de Pineda de Mar, Comissions Obreres, la Secretaria d'Immigració, mitjançant el CIPE, portem a terme una jornada adreçada als tècnics municipals, tant de promoció econòmica com de serveis socials, amb el tema específic de la modificació de la llei d'estrangeria, que precisament avui, 29 d'octubre, s'aprovarà el dictamen en el Congrés de Diputats. Aquesta acció s'emmarca dins del pacte, és una acció del Pacte per l'Ocupació del Maresme, en què Comissions Obreres ha concertat amb el Consell Comarcal i amb els ajuntaments de la comarca, també amb l'altre sindicat i amb la patronal, per portar a terme un seguit d'accions que en aquest cas va adreçada als tècnics, però que també forma part d'aquesta acció les xerrades que donem als immigrants, també per explicar-los, en aquest cas, també les modificacions que hi pugui haver-hi de la llei d'estrangeria, però sobretot l'actual legislació que els afecta en gran manera. Aquesta jornada tindrà continuïtat amb una altra jornada que farem en el Consell Comarcal i altres jornades que anem organitzant en col·laboració a vegades amb els ajuntaments, a vegades amb entitats, per tota la comarca i també ho farem extensiu a la comarca del Vallès Oriental en el que puguem. Maria Elena Bedoya, assessora jurídica del CITE de Comissions Obreres, ha parlat sobre la reforma de la llei d'estrangeria. Avui mateix, el Congrés de Diputats té previst aprovar una modificació de la llei d'estrangeria. Per Jaume Roig, el govern s'ha equivocat en portar en aquest moment una modificació de la llei d'estrangeria. Sí, a veure, des del sindicat pensem que el govern de l'Estat s'ha equivocat plantejant-se un debat, una modificació de la llei d'estrangeria ara en aquests moments de crisi. Havia tingut ocasió de fer-ho amb anterioritat, quan eren més temps de bonança, perquè a més tocava, perquè a més hi havia, quan el PSOE estava a l'oposició, havia interposat recurs d'inconstitucionalitat, els va guanyar, per tant, s'hagués pogut donar una mica més de pressa en fer les modificacions pertinents en un moment més oportú, tant des del punt de vista econòmic i social com també des del punt de vista polític. Ara és evident que, tal com està l'arc parlamentari, les dificultats per treure una llei més progressista, amb més drets pels immigrants, és dificultosa i sortirà el que sortirà, i nosaltres pensàvem que si s'hagués fet en el seu moment hagués pogut sortir d'una llei que hagués servit més als interessos dels immigrants, als interessos de la ciutadania. Per últim, ha intervingut Isidre de Giva, assessor del CITE de Comissions Obreres, que ha exposat com està en aquests moments el marc normatiu en matèria d'estrangeria. Finalitzada la seva intervenció, s'ha obert un torn de paraules i preguntes on s'ha pogut aclarir els dubtes i qüestions plantejats per als assistents a la jornada.